Hola, què tal? Com esteu? Vinc de pressa de l'Aliança, ara m'han donat de menjar, estic una mica més tranquil. De totes maneres, això... Has menjat bé? He menjat molt bé, sí. Poquet, perquè m'he hagut d'anar de pressa i venir cap aquí de seguida. Lourdes, Esther, Sílvia, una activitat avui aquí a la Universitat de Barcelona molt interessant i que feu habitualment, no? Sí. Bueno, a la Universitat de Barcelona, com a la resta d'universitats, tenim el concepte saludable, és un concepte holístic, diguéssim, no? Que té a veure amb el cos i té a veure amb la ment. I amb la ment, amb el cos, perdó, doncs evidentment hi ha l'alimentació saludable, tu que vens de menjar, diguem-ne, saludablement, hi ha el tema de l'exercici físic, que en el nostre cas el fa Esports UB i que nosaltres treballem amb ells, i el tema del benestar emocional, que des de la UB Saludable el tractem amb especial carinyo, per dir-ho així, perquè entenem que és una cosa, diguéssim, de la que tothom parla, però que relacionar-la amb els temes del cos i donar-li la importància que té, que és que estar bé va de dintre a fora i no al revés, per això aquesta activitat, diguéssim, no? Molt bé. Amb l'Esther, si et sembla, comencem ja de seguida i ens poses en context i nosaltres ens ubiquem aquí i serem les persones que viurem aquesta classe in situ, no? La pràctica de com és això del benestar emocional. Doncs benvingut i benvingudes i podeu seure quan vulgueu. Comencem. Moltes gràcies per ser-hi, gràcies a la Universitat de Barcelona per convidar-me en aquesta setmana saludable, repetim una vegada més. Gràcies especialment a la Lourdes, sí? I parlarem durant aquesta estoneta del què és el benestar emocional i sobretot com podem cultivar aquest benestar emocional. De fet, el benestar és una construcció personal i absolutament subjectiva. Cada persona construeix el seu benestar. Ara bé, la investigació científica sap que hi ha uns factors predictius per a aquest benestar emocional i ara el que farem serà veure una miqueta quins són aquests factors predictius que ens poden ajudar a millorar el nostre benestar. Un dels factors predictius principals d'aquest benestar emocional és desenvolupar la nostra capacitat de gestionar les emocions, la regulació emocional. Per regular bé les emocions, el primer pas, l'essencial, el bàsic, sense el que no podem regular després, és la connexió. És a dir, primer, abans que res, necessitem connectar amb el nostre món emocional. Necessitem aprendre a parar per connectar, per adonar-nos d'allò que estem sentint. I quan ens adonem d'allò que estem sentint és quan llavors, si podem aprendre a observar sense jutjar les nostres emocions, per poder distingir-les, per poder identificar-les, per poder aprendre què és el que estic sentint, i des d'aquesta identificació del que sento, és aleshores quan puc començar a acollir-ho. És a dir, hi ha 3 passos: connectar amb el que sento, poder identificar-ho, poder distingir-ho, i és aleshores quan també em puc permetre acollir allò que estic sentint. Perquè per poder transformar les nostres emocions, per poder gestionar-les, necessitem acollir-les, necessitem acceptar el que estem sentint. Malgrat que a vegades el que sento no m'agradi, malgrat que a vegades les emocions que sento són desagradables o negatives, necessito acceptar-les, acollir-les, legitimar-les per poder després transformar-les. I és aquí llavors quan jo puc començar, aleshores sí, a aprendre a gestionar les meves emocions. I és aquesta capacitat de gestió emocional la que ens acosta moltes vegades a l'experiència de benestar. Què és i què no és la gestió emocional? Perquè se'n parla moltíssim i, de fet, ens preocupa bastant en el món que vivim a l'aprendre a gestionar bé les nostres emocions. La gestió emocional implica canalitzar. Canalitzar igual que canalitzem el curs d'un riu perquè no es desbordi, igual que canalitzem el trànsit perquè no hi hagi embussaments, doncs es tracta una mica de fer igual amb les nostres emocions, per no acabar desbordats amb elles. També la gestió emocional implica prevenir allò que sento. No sempre podem prevenir allò que sentim, oi? Però a vegades hi ha circumstàncies en la nostra vida en què sí podem anticipar. Quan parlem de prevenir, ens referim a avançar-nos, a anticipar-nos. Mai pensem en evitar sentir, no estem parlant de negar, però sí preparar-nos per allò que pot venir. I un altre aspecte interessantíssim de la gestió emocional és aprendre a expressar les nostres emocions.
La gestió emocional implica, d'alguna forma, poder-les deixar anar, aquestes emocions. Expressar-les, que no vol dir que les haguem de comunicar en públic. Pot ser expressar-les a través d'un diàleg intern, pot ser expressar-les a través de l'escriptura, pot ser expressar-les a través de l'art. En tot cas, què fas amb les teves emocions? Com les expresses? Cal deixar-les anar de forma apropiada. I de forma apropiada vol dir de forma positiva per un mateix i pels altres. El que sí sabem que no és gestionar de forma apropiada les emocions és intentar evitar-les, intentar negar-les. Des de la negació d'allò que sento no puc transformar-ho, no puc fer res per canviar-ho. I tampoc és una gestió emocional apropiada el que és la repressió emocional, que implica contenir, aguantar i no fer res amb allò que sento o explotar emocionalment. Hi ha un altre aspecte interessantíssim de la gestió emocional que té a veure amb el nostre benestar i és que la gestió emocional també implica potenciar la vivència conscient d'emocions positives. En el nostre dia a dia moltes vegades vivim emocions neutres i també positives, però a vegades no ens n'adonem. Les persones podem aprendre més consciència d'aquestes emocions positives i elles són les que estan en la base del nostre benestar emocional. Us convidaré ara a treballar una petita pràctica que té a veure amb la regulació emocional. En aquesta petita xerrada el que fem és també practicar, perquè de fet el benestar emocional es desenvolupa a través de l'entrenament de determinades competències emocionals i l'entrenar vol dir això, vivenciar. Entrenar vol dir que necessitem portar-ho a la pràctica, no? I això és el que us proposo ara, que treballem una petita pràctica de regulació emocional en la que espero puguem experimentar què representa això de focalitzar-me en les emocions positives. Aleshores, el que us proposo és que agafeu una posició còmoda, si esteu aquí sentats, tal com esteu aquí sentats, una posició còmoda a la cadira. I això vol dir que recolzo l'esquena en el respatller, que les meves cames poden estar separades, paral·leles, i els peus plans a terra, i miro de no fer força amb el cos. Deixarem les mans sobre les cuixes, per exemple, i tancarem uns instants els ulls. Tanquem els ulls i fem algunes respiracions profundes. Respirem profunda i lentament. L'aire entra a poc, i així tal com estem, amb els ulls tancats, us proposo que connecteu amb alguna situació en la que hagueu viscut l'emoció de la tendresa. Us proposo que recordeu una situació en la que heu viscut tendresa i que connecteu amb aquesta vivència emocional. I connecto, em quedo amb aquesta experiència. Aleshores anirem retornant. Començo a moure les cames, el cos, una mica els braços també, i per últim obrim els ulls i retornem a la sala. Com ha anat l'experiència? Voleu fer algun comentari al respecte? Molt bé. Endavant, Francesc. Has pogut connectar amb una experiència? Sí. La veritat és que fins i tot el que noto, malgrat la mascareta, és que el ritus de la cara canvia. És a dir, sense voler comences a riure sense motiu, o sense motiu aparent, evidentment, perquè et recorda aquesta situació. El fet de recordar, ajuda que revisquem aquestes emocions i, de fet, les vivim igual com si estiguessin passant en aquell moment. I així ho viu també el nostre cos, fisiològicament, a nivell d'expressió facial fins i tot. Algun comentari més, Sílvia? Lourdes? Això, creus, estic totalment d'acord amb el que deia el Francesc, quan connectes, canvia el rictus del cos, de la cara, malgrat la mascareta que no se'ns veu, i fas aquest somriure. I això realment aporta beneficis, o sigui, cada quan hauríem de fer una cosa així, perquè
aquesta part, diguem-ne, d'emocions positives ens faci viure d'una altra manera. Diguéssim que d'alguna forma es tracta d'entrenar-te per poder adonar-te que en la teva vida hi ha tant l'experiència d'emocions desagradables com agradables, per tant, per poder aprendre a posar el focus en aquesta part, i a partir d'aquí adquirir recursos com aquests per anar treballant tantes vegades com un vulgui o necessiti, és a dir, que d'alguna forma tampoc és que hi hagi una limitació, el que sabem és que les emocions també són química i per tant aquesta química afavoreix la salut física i la salut mental. De fet, sabem dels beneficis de les emocions positives, o sigui, el que nosaltres estem vivint ara mateix, sabem a través de la investigació científica, s'ha vist que ens ajuda, és a dir, persones amb actituds positives estan en millors condicions per prevenir o superar determinades malalties, igual que sabem que el fet de viure emocions negatives, intenses i duradores pot afectar la nostra salut física, mental o emocional, doncs també les emocions positives ens ajuden. Per exemple, afavoreixen la creació de xarxes socials, ens ajuden a generar vincles d'amistat, i hi ha investigacions com aquesta de Danner que fins i tot correlacionen les emocions positives amb la longevitat. En aquesta investigació de Danner, que va començar el 1930 més o menys, ells van demanar a un grup de monges de clausura que escrivissin la seva autobiografia, que escrivissin un diari. I aleshores aquest grup de monges, que tenien unes condicions de vida molt similars, perquè òbviament estaven totes juntes, doncs escrivien en aquest diari les seves experiències vitals i el que sentien. Aquesta investigació es va tancar sobre l'any 2000 i es va veure que les monges que havien escrit més emocions positives en el seu diari eren les que continuaven vives, amb un 90% d'elles continuaven vives amb 85 anys. Mentre que les monges que havien escrit més emocions negatives en el seu diari només continuaven un 30 i pico per cent, 34% d'elles continuaven vives amb 85 anys. És un dels primers estudis que comença a correlacionar les emocions positives en la longevitat. Té força paral·lelisme amb la situació de pandèmia i d'haver-nos de quedar a casa per forçats una mica per la situació. I aquesta situació, a més, la vius amb positivisme, encara fins i tot pots fer-te... Pots viure més. Apunta, Sílvia, apunta que... I en surts guanyant, Sí, totalment. Surts més reforçat de la pandèmia. Com a alumnes, vosaltres, què és el que heu viscut més en aquesta pandèmia, en aquesta situació de tancament? Què és el que heu patit més? Bueno, sobretot començar a fer totes les classes de manera virtual i estar tantes hores davant d'una pantalla. Suposo que hi ha gent que està més acostumada, informàtics o d'altres sectors, però jo estic fent pedagogia i m'agrada molt anar físicament a la universitat i tot, i això va ser com un xoc bastant important. Però després aprens a desconnectar a través de ioga, meditació i certes activitats que t'ajuden a afrontar-ho d'una altra manera, perquè si no era desesperant, o sigui, havies d'acceptar que la frustració, l'angoixa de ostres, és que no tinc contacte amb els meus companys ni amb el professor, és més difícil com participar a la classe, o sigui, ha sigut una mica així. La predisposició emocional és bàsica. La gran preocupació de la Sílvia era si es podrà graduar finalment o no, perquè està a l'últim any. Per tant, la graduació avui en dia dels estudiants és molt important. Certament és veritat. Estem en un moment on el benestar emocional, el nostre benestar emocional s'ha posat més en joc que mai, on aquesta manca de connexió social ens pot haver influït, òbviament, i on d'alguna forma podem trobar, com dius molt bé, Sílvia, altres recursos que ens ajudin sobretot a cuidar aquest benestar i mantenir aquest equilibri emocional. I tanta sort que tenim de la tecnologia que ens segueix mantenint connectats i connectades, malgrat que no és el mateix que estiguem, la mateixa connexió que mantenim presencialment, almenys ens mantenim connectats. L'altre dia llegia un article que parlava de com les paraules també acaricien i com podem aprendre a acariciar a través de les paraules. No és el mateix, però ens hem d'ajudar d'una manera o una altra. A mi això em costa, Em costa.
He de dir-ho. Segur. En tot cas, si quan vivim emocions positives estem activant, estimulant determinats neurotransmissors com la serotonina o com les endorfines. I totes elles ens ajuden a nivell físic, sí, com per promoure la calma, ens ajuden a potenciar el nostre sistema immunitari, redueixen la pressió sanguínia, ens ajuden a millorar l'estat d'ànim. És a dir, el fet de viure emocions positives té un impacte químic i amb hormones, amb neurotransmissors, entre els quals hi ha les endorfines, la serotonina, que tenen una sèrie d'avantatges. I encara en podríem anomenar molts més. Per exemple, que ens ajuden a fer front a determinades malalties com la depressió, augmenten la nostra motivació cap a la cura personal i per mantenir un estil de vida saludable, ens ajuden a incrementar l'activitat física i alenteixen el procés d'envelliment. Així com la vivència de determinades emocions negatives pot potenciar-lo, les emocions positives ajuden a alentir aquest procés, igual que promouen la reducció del dolor. Dit això, aquest seria com el primer gran pilar, aquest seria el primer gran pilar de la regulació emocional per poder ajudar-nos a gaudir de més benestar i m'agradaria presentar-vos-en un parell més. El segon pilar que és important cultivar i cuidar per al nostre benestar emocional és l'autoestima. Cuidar la nostra autoestima. Investigacions de Seligman i Csikszentmihalyi han vist com el fet de cultivar les nostres fortaleses personals ajuda a també augmentar, millorar la nostra autoestima i això té un impacte a la nostra satisfacció vital. Per tant, sabem que el fet de reconèixer quines són les nostres fortaleses humanes i poder desenvolupar-les, doncs hi ha altres característiques positives com l'optimisme, l'esperança o l'humor, poden actuar com a barreres enfront de determinats trastorns psicològics. Però és que a més sabem que aquestes fortaleses poden ser fomentades, potenciades i per tant desenvolupades i ensenyades. I al final el cultiu d'aquestes fortaleses potencia la nostra autoestima i el nostre benestar. I això és el que començarem a fer una miqueta nosaltres ara. Us comentava abans que era important d'anar-nos entrenant i llavors us convidaré a fer una breu activitat en la que us faig la següent proposta. El que primer us demano és que cada un de vosaltres penseu en 3 qualitats positives que teniu. És a dir, si algú pregunta quines són les teves 3 qualitats positives principals, tu mateix, tu mateixa, quines diries que són? I us ho podeu guardar per vosaltres mateixos? Sí? Les tindríem? Sí, el Francesc fa així una miqueta. No, sí, és que n'hi ha tantes que ara no sabia quina prioritza. Ai. Quina prioritza? La tercera és la que no tenia gaire. Quina prioritza? N'hi ha tantes que dius quina posa. També pots fer les 10 primeres, si tens problemes per triar. Aquest curs ja l'he fet i per tant. Té l'autoestima molt alta, que ho pots comprovar, diguem-ne. Molt bé. I aleshores, la proposta que us faig és la següent, sí? Oi que deveu tenir el mòbil per aquí a prop? I tant. Doncs anem enlloc sense el mòbil. necessitem que tingueu el mòbil aquí en actiu. Jo l'haig d'anar a buscar. Ara vinc. Activem el mòbil, que ara el teníem allò en mode silenciós, mode avió. I el que us proposo és que escriviu un missatge a alguns dels vostres contactes, els que vulgueu, els contactes que vosaltres decidiu, els que vulgueu, i els hi demaneu que us enviïn quines són aquelles 3 qualitats positives que ressalten més en tu. Els hi podeu fer una entradeta, perquè no els hi resulti... Quines són aquelles 3 qualitats positives que ressalten més en mi? Sí, estic en una activitat de la UB saludable, treballant el benestar emocional, que us vingui de gust de comentar-los-hi. I aleshores la proposta és que un cop tinc escrit aquest missatge, el reenvieu a tants contactes com vulgueu, o fins i tot a tants grups de WhatsApp com vulgueu, sí? Us animo que ho envieu a persones de diferents àmbits, persones que
potser fins i tot no es coneixen entre elles. Molt bé. Reenviat mínim 5 contactes, sí? Sí, tindríem, més o menys. Un cop enviat, deixarem el mòbil en repòs, sí? I cap al final de la sessió tornarem a recuperar, a veure què ha passat, farem una mica de reflexió sobre el que hem rebut, sí? I sobre quines són aquestes qualitats, el que sigui. Sí, ho tindríem? Sí. Molt bé. També ja deia, els més coratjosos poden enviar-ho a tots els grups de WhatsApp que vulguin, aquí cadascú, sí? Escull i decideix. Molt bé. El posem en repòs, llavors? I anirem a veure després què és el que descobrim, no?, en relació a aquestes qualitats positives i veure, doncs, a partir d'aquí què és el que reflexionem conjuntament. Gràcies. Deia, i abans ha sortit quan comentaves, Sílvia, no?, una de les coses que potser hem trobat més a faltar aquí a la universitat, els estudiants, és que no ens hem pogut connectar entre nosaltres, no?, aquestes relacions socials. De fet, la xarxa social, el cuidar les relacions socials, el mantenir unes relacions socials positives, és el tercer pilar. És a dir, que és el tercer factor predictiu també de cara a potenciar el nostre benestar emocional. La xarxa social té un gran impacte en el nostre benestar emocional, igual que el benestar emocional té un impacte en el benestar social. De fet, s'han fet investigacions connectant els beneficis que pot tenir per tu el fet d'estar en contacte amb una persona que sigui feliç. En aquesta investigació de Rath i Garter, ells van investigar a 12.000 persones interconnectades. I aleshores ells què és el que van veure? Van veure que el nostre benestar està influït pel benestar de les altres persones. Per tant, cultivar relacions socials positives té un impacte en el teu benestar, però fixeu-vos que els resultats que ells ens mostren és que fins i tot el nostre benestar està influït per persones a qui potser ni coneixem. És a dir, els seus resultats van ser que el fet d'estar en contacte amb una persona que se sent bé amb ella mateixa, que se sent feliç, incrementa en tu un 15% les probabilitats de ser feliç. Però, a més, el fet que un amic d'un amic teu sigui feliç incrementa en el teu amic el 15% de probabilitat de ser feliç i en tu un 10%, encara que sigui indirectament. I fins i tot això arriba a un tercer nivell, és a dir, que un amic d'un amic del teu amic sigui feliç incrementa en tu les possibilitats de ser feliç en un 6%. Per tant, directe o indirectament, tenim un impacte en el benestar dels altres. Si ens preocupa el benestar dels altres, un bon començament pot ser el propi benestar, perquè és difícil generar també benestar des del malestar. I és important prendre consciència de quina és la nostra xarxa social i de com, d'alguna forma, tenim el recolzament d'aquesta xarxa. I és per això que us proposo que en fem una breu activitat que tingui a veure amb aquestes relacions socials. M'agradaria que penseu ara en quines són les persones que formen part d'aquesta xarxa social teva. M'estic referint a persones que saps que t'ajudarien en un moment de necessitat, persones que no et fallaran mai, persones que sempre estan allà. Quines són aquestes persones? Podeu anotar-les si teniu a mà el mateix mòbil, si teniu a mà alguna llibreta. Heu pogut anotar el nom de les persones que formen part de la vostra xarxa social? Sí? Doncs ara es tracta d'anotar al seu costat, al costat del nom, què és allò que
t'aporta aquesta persona? Què és allò que reps d'aquesta persona? Reps seguretat, confiança, tranquil·litat? Voleu fer algun comentari sobre l'activitat, amb què us connecta, en què us fa reflexionar una activitat així? Amb els moments feliços que he passat amb les persones que he posat a la llista. Molt interessant, Sílvia, perquè ben bé és així. Si jo us pregunto, pensa, recorda els moments més feliços de la teva vida, sí? Podem pensar en un instant en algun d'aquests moments? A mi em fa pensar que els hauria de trucar ara. Em ve de gust parlar amb ells. També, sí. Sí, sí. Exacte, i per això acabarem amb una... Ja veureu que en l'última pràctica que us proposo reconnectem amb aquesta part. És ben bé que quan les persones ens adonem de quins són els moments més feliços de la nostra vida, són moments compartits. Invertir en experiències compartides amb altres és el que provoca, genera més benestar en les persones. I ens adonem de tot allò positiu que ens aporten les persones que tenim a prop. I ara, malgrat que estem distanciats físicament, també ens ho aportem, encara que sigui a distància. I és un bon moment per fer pinya, és un bon moment per adonar-nos que, malgrat que segurament a molts ens agradaria estar d'una altra manera, també podem aprofitar per reconèixer-nos, per reconnectar, per donar-nos compte de totes aquelles persones que tenim a prop i que d'una forma o altra ens aporten positivitat. Tanta positivitat com la que deveu tenir ara en els mòbils, m'imagino. A veure, ara és el moment de poder despertar els mòbils, sí? També hi ha una cosa que crec jo que no cal oblidar mai, que és el tema de l'altruisme, la solidaritat, i treballar per ajudar els altres és una de les coses que genera una gran satisfacció interior, crec jo, en les persones. Sí, totalment. És així com dius, Lourdes. És a dir, i s'ha comprovat amb estudis empírics que el fet de dur a terme activitats altruistes té un alt impacte en l'autoestima de les persones i en la seva satisfacció vital. Així és. Sí, heu començat a rebre algunes qualitats positives per part dels vostres contactes? Sí. I n'hi ha alguna que coincideix amb alguna de les qualitats positives que havíeu anotat vosaltres? Sí? Sí, jo crec que sí. O fins i tot hi ha persones que han coincidit amb una mateixa qualitat? Sí. I es coneixen entre elles aquestes persones, Sílvia? Bueno, perquè jo faig d'intermediari, però entre elles, si jo no estic, no. Entre elles no es coneixen? Curiós. Però la que més generosa, i m'està dient tothom, o sigui... Fuerte. Aquí n'hi ha una que m'ho ha dit en castellà i em sembla que volia dir una altra cosa. Diu, concienzudo, i em sembla que volia dir tozudo, però vaja, en tot cas... A vegades, sí, quan fem aquesta activitat cal deixar clar que realment són qualitats positives les que estem buscant i pensem si en realitat estem acostumats a compartir-nos aquests elogis, aquestes qualitats positives, o moltes vegades no. Què us sembla? En general estem acostumats a rebre? No. No estem acostumats ni a rebre ni a donar, em sembla. No, és veritat. I a mi m'ha passat un cas fa poc, uns dies, d'una amiga meva que precisament em truca per dir-me res, simplement que em volia dir que m'estimava. I una cosa com aquesta, dir-la així, es fa complicat i a més davant d'unes càmeres, etcètera, però en el dia a dia, una cosa que podria ser tan habitual, costa que ens ho diem, simplement per dir-ho, perquè ara has tingut aquella sensació, aquella impressió i necessites dir-ho, expressar-ho. No tenim tan present de compartir aquesta positivitat, aquestes emocions positives, aquestes qualitats entre les persones que formen part de la nostra xarxa, entre les persones amb qui ens relacionem, però sabem que això té un alt impacte en la seva autoestima i en la seva satisfacció vital. Per tant, el fet de prendre en consciència, de donar-nos també del benestar que això ens genera a nosaltres, fa que, com comentava el Francesc, potser tinguem ganes de trucar-los o potser tinguem ganes d'expressar-los
algun tipus d'agraïment. L'agraïment és una de les emocions positives més profundes i transformadores que hi ha i és una d'aquestes emocions que ho podem incorporar en el nostre dia a dia. Ens estem referint a transmetre una gratitud que va més enllà del fet de donar les gràcies. Per tant, la proposta que us faig és que ara ja, quan sortiu d'aquí, que em sembla que el Francesc ja ara d'aquí poquet necessitarà marxar, Pràcticament. doncs ja penseu en quina d'aquestes persones si voleu començar a expressar aquest agraïment i que puguem connectar en aquell moment d'expressar-lo amb quines emocions ens fa sentir, què passa amb la nostra relació a partir d'expressar-nos aquest agraïment i quin benestar generem en els altres. Amb aquesta proposta, amb aquesta pràctica, si us sembla, anem acabant. Francesc, em sembla que tenies una mica de pressa, sí? Sí, mira, començaré amb tu, gràcies. Gràcies per aquesta activitat que m'ha semblat molt necessària i que em sembla perfecte que la UB la fomenti i sobretot en alumnes, amb gent que s'està formant i amb les dificultats que teniu vosaltres en aquests dies que són molt importants per vosaltres, pel vostre futur. Llavors, en això, gràcies Lourdes per convidar-nos. I jo sí que me n'haig d'anar ara ràpidament perquè ens esperen a Reus. Jo vinc d'un show cooking i me'n vaig a un altre show cooking vinculat a unes... Tu vinga a menjar saludable, Vinga a menjar saludable. Moltes gràcies. Gràcies a tu també. I ens veiem aviat. Ens veiem aviat. A la propera. Moltes gràcies a vosaltres també per la vostra participació, per estar-hi i per la vostra implicació. Estem en contacte. Gràcies a tu, Esther.